Vivim en una terra privilegiada. Al llarg de l'any tenim infinitat de dies assolellats i lluminosos. Però en la nostra terra, la pluja també és un bé escàs, que hem d'aprofitar al màxim. Convé vigilar qualsevol fuita d'aigua. Una gota per segon suposa una pèrdua de 30 litres al dia. En els nostres corrals i jardins triem plantes autòctones ja que consumeixen menys aigua. Si reguem en les hores més fresques del dia, estalviarem fins un 30%. El sistema de reg gota a gota suposa també un gran estalvi. Per netejar la terrassa fem servir la granera en compte de la mànega d'aigua. Per gaudir de la piscina no necessitem que tinga molta fondària. 4 dutxes equivalen a un bany. Així, si la calor apreta, podem refrescar-nos més voltes al dia. Però sobretot reservem l'aigua per quan realment la necessitem. Els nostres pous ho agrairan, perquè cada gota compta.